Possiblement, en escoltar el nom del nostre següent convidat, el relacionaran indefectiblement amb la política, ja que no de vegades es tracta del cap del grup parlamentari Ciutadans a la Cambra Autonòmica. Però la veritat és que la trajectòria de Javier Pericay Hoste va molt més enllà de l'activitat política. Filòleg, escriptor i periodista, a més de polític, sobre Javier Pericay va recaure en el seu moment la responsabilitat de posar en marxa el projecte del Partit de Ciutadans a les Illes Balears. A banda d'això, va ser també un dels fundadors i impulsors de la plataforma Ciutadans de Catalunya, del que posteriorment naixeria la formació política Ciutadans, Partit de la Ciutadania. En la seva primera participació en una convocatòria d'eleccions autonòmiques, Ciutadans va obtenir 2 representants al Parlament Autonòmic, en mans del nostre convidat, Javier Pericay, i de la seva companya, Olga Ballester. Senyor Pericay, sigui molt benvingut a Salut 4.0 i a Canal 4 Ràdio. Un plaer per nosaltres. Moltíssimes gràcies, igualment. Bé, en aquest programa, com vostè sap, parlam bàsicament de sanitat i de política sanitària, però no volem desaprofitar la seva presència avui al nostre estudi per interessar-nos una mica per, diguem, la realitat del partit que vostè encapçala a les Illes Balears. Quin és el paper que juga una alternativa ideològica i política com Ciutadans a la nostra comunitat autònoma? Bé, jo crec que bàsicament un paper que es pot definir amb 2 eixos fonamentals. És que l'eix de l'unió o desigualtat entre tots els espanyols, que és una de les nostres defenses i jo crec que trets fins i tot d'identitat com a partit, i després és de la regeneració. És a dir, nosaltres som un partit que aposta decididament per una política diferent, per una manera diferent de fer política, per una lluita ferma contra la corrupció. La corrupció ha estat un mal i continua sent un mal endèmic de la política, no només balear, també espanyola, per descomptat, i des d'aquest punt de vista nosaltres creiem que s'han de fer moltíssimes reformes, moltíssims canvis. Vull recordar simplement un que vàrem fer i que va ser iniciativa nostra en el Parlament d'aquí de Balears i que va ser la supressió del nivell 33, això que cobraven els funcionaris que havien estat en política quan deixaven la política i tornaven a ser funcionaris, no? O sigui, un privilegi respecte als altres funcionaris i un privilegi, per descomptat, respecte a qualsevol ciutadà. Jo mateix, que som un ciutadà que no és funcionari, bé, el dia que torni, que evidentment tornaré a fer el que feia abans, jo no tinc cap nivell 33 que m'esperi, no? Per tant, això era absurd, com són absurds els aforaments i una sèrie de privilegis de la classe política que nosaltres creiem que han de desaparèixer. I també, per exemple, la regeneració també vol dir transparència, també vol dir que se sàpiga el que realment ha passat allà on la política té alguna relació. Ara estem, espero que ho aconseguirem, intentant que hi hagi una comissió d'investigació sobre la nostra, perquè la nostra, que era una caixa, en fi, la caixa de Balears, realment, mai millor dit, ha desaparegut pràcticament i ha estat dilapidada per una gestió nefasta, de la qual era en gran part responsable, ni que fos com a tutela, el poder polític, i en canvi no hi ha hagut manera, ni a la passada legislatura ni l'actual, que en el Parlament hi pogués haver una comissió d'investigació on simplement s'explicés als ciutadans què ha passat, perquè hi ha hagut, diguem, aquesta dilapidació d'un bé, que era un bé econòmic, però també un bé social i un bé cultural d'aquesta comunitat, no? Bé, un poc la nostra funció, diguem, és aquesta, i jo crec que també aportar sentit comú, el principi de responsabilitat, que és una cosa per nosaltres molt important, jo diria que fins i tot de corresponsabilitat, ja que estem en l'àmbit de la política, hi ha d'haver una corresponsabilitat entre ciutadà i administració, no? I creiem que això és molt important i aquesta és un poc la nostra bandera respecte a la resta de partits, no? Senyor Pericay, Ciutadans és un partit recentment incorporat a l'escena política, una característica que comparteix amb una altra formació com es Podem. Et senten més units a Podem pel fet de ser 2 partits que debuten a l'activitat parlamentària i institucional o pesa més l'afinitat amb altres forces més pròximes ideològicament, com el Partit Popular, per exemple? Bé, abans li deia que nosaltres tenim 2 eixos fonamentals d'identitat, és de l'unió i la igualtat entre tots els espanyols i és de la regeneració. En Podem
mos pot acostar és de la regeneració. Podem, efectivament, és un partit que comparteix amb nosaltres, doncs, per exemple, el que li he dit abans, nivell 33, eliminació d'aforaments, transparència i, per tant, està a favor de la creació d'aquesta comissió sobre la nostra, és a dir, tot això ho compartim amb Podem. Ara, el que no compartim amb Podem és l'altra pota, de cap de les maneres. I l'altra pota és molt important perquè és la que ens situa realment a l'àmbit del que en podríem dir el marc institucional i constitucional alhora, no? És a dir, nosaltres creiem, estem convençuts, i així simplement perquè és una cosa que els fets ho demostren i qualsevol jurista hi ha d'estar d'acord, que si hi ha democràcia és perquè hi ha Constitució i és perquè hi ha un marc legal i aquest és l'ordre, no s'enrevés. La democràcia no s'anteposa en el marc legal. I això per nosaltres és fonamental. Li poso un exemple, l'exemple recent dels toros, no? De la sentència d'ahir del Constitucional. Bé, sentència no, la filtració de lo que serà la sentència. Bé, això és un cas claríssim. Nosaltres simplement hem estat dient a la ponència i també en el ple, quan en vàrem xerrar, que això era una invasió de competències, el fet de voler prohibir amb una llei d'aquí les corrides de toros, i que, per tant, no se podia fer. I més enllà d'això, un pot estar a favor, en contra, i jo respecto absolutament totes les opinions amb això, no? Però el que no se pot fer és dir, bé, ara suprimim aquí perquè decidim unilateralment. No, miri, és que aquí hi ha una llei, hi ha un marc legal, hi ha una llei de l'any 2013 que considera que la tauromàquia i les corrides de toros són un bé, un patrimoni cultural, i que és competència de l'Estat. Vostès no poden entrar en això. Per tant, estàvem en un moment, a més, molt afavorit negativament per la situació catalana, estàvem en un moment molt delicat a Espanya, no? A Balears i a Espanya. I, per tant, nosaltres hem estat sempre partidaris en aquest camp, perquè, evidentment, el que passa a Catalunya és la posada en qüestió sistemàtica d'aquest marc constitucional. Cada cosa que fa l'Estat i que no, diguem, per exemple, la mateixa sentència aquesta és constitucional, que evidentment va en contra d'una llei aprovada pel Parlament de Catalunya l'any 2010. Això mateix ja és motiu pel govern de Catalunya per dir, bé, que facin el que vulguin, nosaltres farem la nostra i per allà no entram. No? Estem en una situació francament greu i el problema de Catalunya, ho vull recordar, és un problema de tots els espanyols, no? Dels catalans. I com a tal problema, des de Balears, evidentment, també hem de ser solidaris amb allò que està en perill, que és la igualtat de tots els espanyols. Per tant, la segona part de la pregunta ja cap tot d'una. Prop del Partit Popular? Bé, prop dels partits constitucionalistes, jo diria. És a dir, nosaltres som un partit de centre i tant podem estar a prop del Partit Socialista com del Partit Socialista. El que passa és que el Partit Socialista aquí mos ho posa difícil. Mos ho posa difícil, perquè, clar, és un partit que, més que socialista, jo diria que és un partit nacionalista i podemita, ja. És a dir, que està francament perdent les essències de lo que era el Partit Socialista i que en aquest moment està en mans, per una banda, del nacionalisme, amb el que això representa també de qüestionament de la legalitat, i per una altra banda en mans de lo que seria aquesta esquerra extraparlamentària, que el que vol també és subvertir el sistema. I, per tant, difícilment amb aquest Partit Socialista de les Illes Balears podem arribar a molt d'acords. Senyor Pericay, afegint un poc més a el que és l'estructura, o el que és, diguem, ideologia del seu partit, des d'alguns sectors s'ha volgut col·locar sempre Ciutadans l'etiqueta de ser un partit que va en contra de la llengua catalana en els territoris on aquest idioma és cooficial, com passa a les Illes Balears i, lògicament, també a Catalunya. Li molesta a vostè que et simplifiqui fins a aquest punt el discurs del seu partit? Bé, a mi me molesta per una raó molt senzilla, me molesta perquè és fals, i tot el que és fals me molesta. I ara jo no puc evitar la interpretació interessada que fan tots aquests que diuen això, i que el que volen, efectivament, és confrontar la legalitat, en aquest cas, la legalitat recollida a l'Estatut d'Autonomia, amb la nostra manera, amb el que nosaltres defensam. I justament aquí hi ha una enorme paradoxa que, a més, és ara ve a tom de lo que vostè m'està demanant. I és la següent, és a dir, nosaltres en el darrer debat de política general vàrem presentar una proposta de resolució que el que demanava era que s'acomplís l'article 35 de l'Estatut
en tot allò que tenia a veure amb les modalitats, no? Perquè consideram que no s'acompleix, i és una qüestió legal. És a dir, que se fomenti, que se protegeixi, que se difongui, se fomenti, per tant, que s'estudiï a l'ensenyament i que se difonguin els mitjans de comunicació el que són les modalitats insulars de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Bé, el Pi va dir, molt bé, però afegeixin la resta de l'article. Dic, cap problema, afegim la resta de l'article. I llavors vàrem acabar votant l'article 35 sencer, pràcticament. I clar, jo me vaig dirigir a la resta de grups i vaig dir, supos que si votam un article a l'Estatut d'Autonomia, tots vostès votaran a favor. Ai, no. El PI va votar a favor, perquè era una esmena seva, el Partit Popular també, altres també, però, en canvi, la resta de partits, els que conformen el pacte, van seguir votant en contra. És a dir, vàrem votar en contra del propi Estatut d'Autonomia. Per què? Perquè, justament, mos veuen com el que realment no som. I els interessa molt seguir mantenint que nosaltres, darrere de tot això, el que volem és acabar amb la llengua catalana, que són, insisteix, infundis. Però contra els infundis és molt difícil lluitar, sobretot quan darrere hi ha també una màquina més o manco mediàtica, que en aquest cas també els hi funciona bastant bé, que va repetint això. Igual que van repetint, per exemple, que a nosaltres l'únic que ens interessa són els temes de llengua. I és completament fals. Basta veure un poc el que nosaltres hem fet en el Parlament en un any i mig. Moltíssimes coses en el camp de la salut, per exemple. I doncs anem a parlar, si us sembla, en el camp de la salut, que és el que pertany també en aquest programa que du 22 anys en marxa, que Déu-n'hi-do. I a més, vostè, perquè ho hem de dir, no sé si molta gent ho sap, que el seu avi matern era metge. Era metge, efectivament, sí. Era metge de Girona. De Girona, un metge gironí, i que dissortadament... Que va ser assassinat quan la Guerra Civil. A la Guerra Civil. Anem per parts. El Servei de Salut, senyor Pericay, va fer pública ahir la situació de les llistes d'espera a 30 de setembre d'enguany, on cal destacar que els Hospital Públic de Balears han reduït en 33,1 dia en 32,5 dies del temps d'espera als pacients. O sigui, 33,1 i en 32,5 els temps que esperen els pacients per una intervenció quirúrgica i per una consulta de l'especialista, respectivament. Són dades, creu vostè, satisfactòries? Bé, tot el que sigui reduir llistes d'espera en el camp quirúrgic i en el camp assistencial d'especialista, evidentment que són dades bones, no? Eren molt dolentes i ara no ho són tantes. És a dir, clar, el que passa és que són mitjanes, això. Això què vol dir? Vol dir que, igual que tenim aquesta mitjana que és bona, perquè està dintre del que es considera els paràmetres, que són 6 mesos en el cas d'una intervenció jurídica, perdó, una intervenció quirúrgica, i 2 mesos en el cas d'una visita especialista, són les dades a partir de les quals s'encén el llum d'alarma. Ara bé, com que són mitjanes, hi ha molta de gent que no està dintre. És a dir, avui m'apareix que llegia que n'hi ha, avui ja no ho record, que n'hi ha 900 de persones, per exemple, en el camp quirúrgic, que de més de 6 mesos i que en aquest moment estan ja fora, i m'apareix que unes 15.000 en el camp de l'assistència d'especialista, que també estan fora d'això. Davant d'això, què hem dit nosaltres des de fa temps? Li hem dit en el Partit Socialista, bàsicament, perquè és el partit que comanda i és que té també aquesta conselleria. Escolti, vostès a la campanya electoral deien que restituirien el decret de demora. Com és que no ho han fet? Perquè totes aquestes... Ara no tindríem ni 900 persones esperant una intervenció quirúrgica, ni en tindríem 15.000 esperant ser visitades per l'especialista. Què diu davant d'això el govern? Bé, ha anat donant llargues, ara diu que el 2017 el posaran en marxa. Bé, quan el govern diu el 2017, per desgràcia, generalment vol dir a finals de 2017, en el millor dels casos. Per tant, això ja ens col·loca probablement d'aquí un any. Per què no ho fan? És exactament el mateix que ens va passar en aquest debat de política general amb una altra proposta que tenia a veure amb el defensor d'una figura que està prevista a la llei de salut, el defensor, no de l'usuari, em sembla que és defensor de l'usuari de serveis públics de salut de les Illes Balears, té una fórmula molt llarga. Bé, aquesta que és una figura que s'ha d'implantar, en lloc d'implantar aquesta figura, que és, per altra banda, allà on podria recórrer un pacient per dir, escolti, que segons la llei m'haurien d'haver operat o m'haurien d'haver donat una alternativa i no me l'han donada, aquesta figura no existeix
no l'han volgut implantar. Nosaltres demanàvem la implantació al cap d'un mes, perquè és una cosa, evidentment, que només depèn de la voluntat, i finalment vam aconseguir que el govern, una transacció amb el govern, i per això se va aprovar, que xerra de 2017. També imagino que serà finals de 2017. Però bé, com a mínim, és una altra de les coses en què hem insistit i en què probablement haurem avançat. No? El que vull dir amb això és que el govern ha promès una sèrie de mesures en el camp de la salut i realment les està diferint. I això no lleva que la reducció aquesta que me deia vostè al començament sigui una notícia positiva. Ara, el que no pot ser és que, a canvi d'això, seguim tenint una sèrie de persones que o duen més de 6 mesos esperant una intervenció quirúrgica o duen més de 2 mesos esperant ser atesos per un especialista i que el sistema públic no els digui, com garanteix, com seria el cas si estigués vigent un decret de demora, els digui, no, miri, vostès poden anar a qualsevol centre privat perquè nosaltres ho pagarem des de que és el que en això consisteix el decret de garantia de demora. Durant la legislatura anterior, senyor Pericay, la crisi econòmica va ser l'argument utilitzat pel govern que aleshores encapçalava el Partit Popular per justificar la necessitat d'efectuar determinades redistribucions pressupostàries en matèria sanitària. Creu que aquesta suposada minva la qualitat assistencial produïda per aquests descensos en els pressupostos s'ha recuperat en els temps que duim ja de legislatura? Bé, pel que tinc entès, s'han produït una sèrie de contractacions que en el camp sanitari que, lògicament, han hagut de compensar les retallades que hi havia hagut durant la legislatura anterior, és a dir, la pèrdua de llocs de feina i, per tant, de persones que treballaven al servei dels ciutadans en el camp de la salut. No? Per tant, això és bo. Ara bé, això també s'ha fet d'una manera que per nosaltres és, anàrquica. Me refereix, per exemple, a l'allargament aquest de l'horari d'hora baixa o de vespre d'atenció. No? Perquè, finalment, això, que és una mesura amb la qual nosaltres estem completament d'acord, s'ha fet al preu de desmantellar el que és el sistema de dematins, perquè en realitat el govern va repetint estem donant servei a no sé quants ciutadans en hores baixes, molt bé, i a quants han deixat de donar servei de matí, perquè al final el que han fet és traslladar-los. Però el problema de tot això quin és? Xerres amb un coordinador d'un centre de salut i te diu, mira, és impossible absolutament per nosaltres coordinar-nos, és impossible fer la feina que fèiem abans perquè treballàvem conjuntament, podíem comentar entre nosaltres. Ara, això és un verdader desori i això ha vengut acompanyat, en aquest cas com a mínim, és el que ens diuen, ha vengut acompanyat d'un augment suficient de plantilla com per atendre això. És a dir, s'ha volgut posar serà davant dels bous, que és aquesta mania que tenen molt de polítics a l'hora de fer les coses. Ja que està parlant d'augment de contractació de personal, què mos diu de l'exigència de la llengua catalana en el sector sanitari de les Illes Balears, com a no un requisit, sinó un... No, un requisit, al revés. No un mèrit, sinó un requisit. Bé, nosaltres hi vàrem estar en contra quan vàrem justament en el Parlament discutir el que era la reforma de la llei de la funció pública de l'any 2012, crec recordar, que és quan s'havia produït la reforma anterior. Nosaltres estàvem d'acord amb aquesta reforma anterior perquè creiem que efectivament és a dir, és un element què és lo important d'un metge, realment, que faci bé la feina, no? Que diagnostiqui i que curi. Exacte, que diagnostiqui i que curi, i això mateix se pot dir d'una infermera i se pot dir de qualsevol persona que treballa en aquest camp assistencial. Per tant, això és la bàsica. A partir d'aquí, que sàpiguen més o manco català o mallorquí o el que sigui, per descomptat que sí, i l'administració ha de posar al seu abast els mecanismes perquè això sigui possible. Ara, plantejar-ho com un requisit vol dir plantejar que aquesta persona, si no obté aquest nivell, no podrà seguir exercint la seva feina. I amb això a nosaltres mos pareix completament... Primer, mos pareix que és injust perquè fomenta una desigualtat entre els espanyols i creiem que això realment és important i, per tant, impedeix que venguin determinats especialistes a fer feina simplement perquè se'ls planteja un requisit que no podran complir i després mos pareix injust per el que acabo de dir, perquè el primer, el més important d'un metge és que
efectivament sàpiga el seu. Això és un poc com en el camp de l'ensenyament, és a dir, el més important d'un professor de matemàtiques és que sàpiga matemàtiques. Després també és important que sàpiga explicar-les. En canvi, els pedagogs moderns, per dir-ho així, aquests que comanden en aquest moment, consideren que el més important és que sàpiga explicar el que sigui, encara que no hi entengui res. I no, perquè normalment els que saben explicar, mirin el nivell que tenim aquí a Balears, en el camp, per exemple, dels mestres, i bé, quan mirem les estadístiques, a la coa d'Europa. Per tant, crec que realment l'important és sempre que algú domini, que evidentment al camp de l'ensenyament també és important la pedagogia, el saber-se explicar, però explicar per no explicar res, el que fa és que al final aquell que ha d'aprendre no sàpiga de què va. I en el camp de la medicina, dominar el català, però després no saber realment què és el que té, no saber diagnosticar bé, evidentment, de què ens servirà. No? Senyor Pericay, tot i el panorama optimista que dibuixa el govern en relació, per exemple, a l'atenció primària, en la posada en marxa també ara de la introducció de l'anomenat pla tecnològic en el centre de salut, etc. La veritat és que els sindicats del sector no deixen de denunciar que falten mitjans i, en concret, que falten professionals. Li costa que el primer nivell assistencial es veu afectat a vegades per una precària falta de recursos humans que impedeix cobrir com a cal situació de baixes o de vacances? Sí, és un poc això que li deia fa un moment, no? Com a mínim, quan nosaltres hem xerrat amb gent que està en aquest primer nivell, no? Mos diuen això, mos diuen que, clar, que aquí que està molt bé donar, per exemple, aquest allargament de jornada, però que el que no se pot fer és allargar aquesta jornada sense haver previst el que això representaria des del punt de vista de mitjans de què disposen els centres, i després, sobretot, des del punt de vista de coordinació entre ells, dels metges que hi fan feina. Perquè al final, de vegades, en aquest camp i en qualsevol camp, és tan important el que en podríem dir, els mitjans que tu poses allà per poder atendre les necessitats dels usuaris, ciutadans en general, dels usuaris del servei de salut, com la coordinació entre aquests mateixos professionals per poder atendre bé, per poder millorar, per poder optimitzar la feina que fan allà. No? Per tant, nosaltres tenim la impressió que aquest govern, en aquest camp i en d'altres, el primer que té ganes de fer és lluir una determinada mesura, no? I sobretot ara que hem entrat en períodes electorals, encara que no fossin estrictament vinculats amb les eleccions aquí autonòmiques, però sí generals, sempre aquestes coses han aparegut just en campanya, no? I sempre de manera precipitada, no? Per tant, el que s'ha de fer és, en tot cas, si hem allargat aquest període, com a mínim, per exemple, el període assistencial, des del punt de vista de l'horari, que a mínim posar els mitjans perquè això funcioni bé, perquè no s'ha fet ni s'està fent. L'altre gran punt de llança, senyor Pericay, de l'acció del govern en matèria sanitària és l'estratègia de la cronicitat, des d'on es pretén oferir una atenció personalitzada i específica a malalts amb patologies cròniques en el context d'una societat amb una esperança de vida cada vegada, diríem, més prolongada. Creu que els objectius d'aquest pla de cronicitat s'estan complint? Bé, jo el que crec és que aquest, efectivament, és un tema fonamental. És un tema fonamental perquè és realment el futur. Anam cap allà i, per tant, hem de cercar la fórmula de què, efectivament, se pugui donar aquesta garantia assistencial. Ara bé, el que sabem fins ara, perquè realment sabem molt poc d'això, com a mínim és que estem en grups d'oposició, és aquest projecte de Sondoreta, que m'imagino que ja hi volia anar, i que a nosaltres, en principi, mos pareix bé. És a dir, existeix un espai, que a més ha estat un espai durant molt d'anys justament dedicat a la salut, que està sense un ús definit i, per tant, podria servir com a gran centre d'assistència sociosanitària. I quina opinió té vostè, senyor Pericay, de l'anunci de la presidenta del govern, Francina Armengol, damunt d'aquesta actuació? Quina opinió té vostè? A mi m'apareix que, ja ho vaig dir en el debat de política general, és a dir, no se poden anunciar les coses si no van acompanyades d'una mínima explicació. És a dir, tu no pots dir l'any que ve tindrem un pla director perquè posem en marxa Sondoreta, molt bé. Però, a veure, si tu poses en marxa Sondoreta, quant de milions tens per abocar-hi? D'entrada, primera cosa, perquè al final tot s'acaba. I què vols fer exactament? Perquè una cosa és dir el gran centre sociosanitari. Bé, però
exactament com funcionarà això. És a dir, ho has de poder explicar, dir-ho i deixar-ho allà damunt, i després ja veurem què passa. Lo que es pot dur perfectament és, i poso un exemple, que hi hagi una partida, no sé quina, perquè no s'ha xerrat de partides pressupostàries, encara no hi hem entrat, o encara no coneixem el projecte de pressupost, però pot ser perfectament que, posant per cas, aquests dobbers que estem esperant de Madrid, un concepte de conveni de carreteres i que teòricament hem d'esperar i desitjar, i així ho desitgem nosaltres com a mínim, que arribin en aquest any 2017, però com que tampoc tenim una garantia, si no arriben, aquests 120 milions en què compta el govern, no pot ser que s'acabi, que el projecte de Sant Duret hagi de passar l'any 2018, s'inici. Ho dic com una simple especulació, és a dir, al final el que no podem fer és fer creure als ciutadans que tenim coses que ja estan. És a dir, tot projecte ha acompanyat d'una memòria econòmica. Canal 4 I, Radio. evidentment, no dic jo que aquesta memòria no existeixi més endavant, però com a mínim aquesta memòria ha d'existir ja en aquest moment, en el moment en què la presidenta va en el Parlament per explicar-nos, per anunciar que se posa en marxa d'això, ha de poder donar una sèrie de dades mínimes. No pot ser que ho anunciï d'aquesta manera, perquè el ciutadà, finalment, jo no crec que hi hagi cap ciutadà que la cregui, perquè el primer que dirà el ciutadà és, bueno, i què mos costarà la broma, i quan se farà, i quan començarà i quan acabarà, i quan se podrà utilitzar realment com a servei, no? I crec que és un mal costum dels governants anunciar coses simplement per la galeria i sense saber molt bé com faran res, i després ja veurem el que fem, no? Un projecte que no és hipotètic, sinó real, és la Facultat de Medicina. Què significa per les Illes Balears comptar amb uns estudis de grau materialitzant un somni llargament esperat i que han de tardar molt de temps en concretar-se? Bé, I ho puc ben assegurar jo. Ho crec. Bé, nosaltres som conscients que, efectivament, aquest és un tema que ve de dècades, crec, no? Sí. Per tant, i no estem en contra d'una facultat de Medicina a les Illes Balears. El que sí deim és que una facultat de Medicina, clar, vist des del món sanitari, jo entenc que se vegi com una cosa que, en fi, que no pot anar, en principi, en detriment, entre altres coses perquè en el pressupost ho paga, bàsicament, tot, educació, no sanitat. Però nosaltres fem l'anàlisi més des del punt de vista educatiu, aquí. És a dir, des del punt de vista sanitari, que, en fi, els professionals puguin, a més, tenir un camp de docència associat, és estupendo. És a dir, és una cosa que està molt bé perquè, evidentment, s'aprofita el que és aquest capital humà, que, a més, és un bon capital perquè el nivell mèdic, en general, a Espanya és bo, la sanitat pública, i aquí a Balears exactament igual, no? Per tant, està molt bé poder-ho aprofitar. Des del punt de vista d'investigació, segurament és més còmode fer-ho així que com se feia abans, havent de connectar amb diguem, hospitals de Catalunya o de Madrid o d'altres comunitats, no? Ara bé, el problema, des de l'òptica sanitària, però sobretot des de l'òptica educativa, és dir, bé, la Universitat de les Illes Balears realment necessita un projecte que té el cost que té, que cada vegada és un cost que ha anat augmentant, en detriment de tot el que ja té i està mal finançat, perquè, clar, el rector, jo record que quan se va inaugurar, diguem, la facultat, o se va fer un acte, va dir, estàvem encantats de tenir això, que aquest primer any m'apareix que costarà 1,5 milions, una cosa així, aquest primer curs, però bé, necessitem 13 milions més. Clar, i jo vaig dir, bé, si necessiten 13 milions més, com és que no ho han dit abans? En tindrien un i mitja. És a dir, en tindrien un i mig per millorar aquesta biblioteca que han de fer, poder, d'alguna manera, tapar tots aquells forats que tenen en aquest moment amb diferents estudis, etc. No? I ja només en necessitarien 11 i mig i no necessitarien 13. És a dir, el que no pot ser és aquests polítics, i el sector de la Universitat de Política en sap bastant, i té bastants anys de política darrere, que quan veuen una cosa, evidentment, la se queden, però segueixen demanant exactament el mateix. No? I una altra cosa sobre la Facultat de Medicina. Bé, no ens enganyem. Tenim aquí 60 estudiants en un primer curs i un terç que és de Balears. Evidentment, són tots estudiants excel·lents, perquè tots han hagut de tenir un tall de nota important, perquè si no, no entres a una facultat de Medicina. Ara, tinguem també present que de la resta de l'Estat, d'aquí, la veritat és que no ho sé, però de la resta d'Espanya han vengut d'aquests excel·lents els pitjors.
perquè realment així ha funcionat. És a dir, ningú ha triat la Facultat de Medicina gent de fora d'aquí, sinó que l'han acabat agafant com a últim recurs perquè no han pogut entrar amb altres facultats de Medicina. Això també s'ha de tenir en compte. Veurem com van aquests estudis de Medicina. Jo espero que, evidentment, vagin bé. Ara, això representarà, hi ha qui ha calculat uns 24 milions quan estigui tot en marxa, i veurem també aquests 24 milions on surten. Perquè, clar, al final, amb els dobbers públics sempre has d'acabar fent el mateix. És a dir, el que tenim i el que en aquest moment podem imaginar que tindrem, hem de saber que si ho posem aquí no ho posarem allà. I és un poc el que ha passat en la universitat amb això. Senyor Pericay, quina opinió té Ciutadans sobre la contribució de la sanitat privada en el mapa hospitalari i assistencial dels Illes Balears? Creu, en aquest sentit, que existeixen les suficients sinergies entre sanitat pública i privada a la nostra comunitat autònoma? Bé, nosaltres som absolutament partidaris d'aquests sistemes mixtos, tant en la sanitat, a l'educació, perquè creiem que, a més, no només per una qüestió de llibertat, perquè, com és natural, tothom ha de tenir la llibertat d'acudir a un centre privat, a un centre públic, el que millor li paresqui des de qualsevol òptica. També des d'un punt de vista de complementació, perquè és evident que ara mateix xerràvem del decret de garantia de demora. Si no hi hagués un centre, no hi haguessin centres privats, aquest decret no tindria cap sentit. És a dir, se col·lapsaria la sanitat pública i aquí tothom s'hauria d'esperar, si no 6 mesos, 7, 8, 9, els que fossin. Per tant, hi ha una funció assistencial també associada a la sanitat privada absolutament fonamental. Per tant, les sinergies, les col·laboracions són també una... Vaja, no només són necessàries, sinó que són completament, per dir-ho així, imprescindibles, no? I bones, a més. És a dir, bones que hi siguin, perquè, per altra banda, com vostè sap perfectament, hi ha molt de metges que tenen una activitat pública i una activitat privada. I crec que realment això, més enllà de que els permeti també, com és natural, tenir uns ingressos superiors en els que tindrien, si només tinguessin una cosa o dos, que consti que hi ha partits en el Parlament que diuen que això és intolerable, que el que està a la sanitat pública no té dret a participar a la sanitat privada. Però, deixant de banda aquesta qüestió, jo crec que això també és bo, perquè realment, des del punt de vista de la formació d'un metge, el fet, jo no ho som de metge, a pesar d'aquest avi i a pesar d'un germà meu que sí que ho és. Sí, vostè està enrodejat. Sí, però vaja, tinc entès i m'apareix que és fàcil, és bo d'entendre que una persona, un metge, un professional, aprèn unes coses a l'àmbit públic i a l'àmbit privat n'aprèn unes altres. Per tant, són elements complementaris i són elements que fan que aquest professional sigui més bo en un camp i en l'altre. I jo crec que, per tant, tot és bo. Senyor Pericay, un dels temes importants i que s'ha parlat des de fa molt temps que van tenir les transferències ha estat el mal finançament sanitari que ha tingut aquesta comunitat. La segona per darrere, o sigui, després de València, la segona pitjor finançament per càpita que té. Una manera d'obtenir més finançament, i esperem que de Madrid qualque dia ho entenguin, per la sanitat, és la implantació de mesures de copagament. Què opina Ciutadans al respecte? Bé, nosaltres el que considerem és una cosa que de vegades ha estat també mal entesa. És a dir, nosaltres creiem que s'ha de fer una reforma dràstica, i de fet és un dels acords que tenim pactats amb el Partit Popular, i també el teníem amb el Partit Socialista en el pacte anterior. Per tant, hem de confiar que si hem arribat a un acord amb els dos partits i hi ha un govern, com a mínim, aquests 250 i pico de diputats que som sumats, seguirem pensant el mateix i podrem tirar això endavant. És un acord per un nou sistema de finançament. Un nou sistema de finançament que per Ciutadans té un principi claríssim. És a dir, hem de fer de manera, hem de cercar els patrons, hem de cercar els elements de càlcul que ho permeten, hem de fer de manera que, al final, cada comunitat tingui el finançament que necessita en els àmbits clau, que són els de l'estat del benestar. Per una banda, sanitat, per una altra banda, educació, per una altra banda, serveis socials. Bé, si això està garantit, i llavors, a partir d'aquí, el que és, per exemple, una comunitat qualsevol, la nostra, vol, a més, incorporar des del govern autonòmics, sense tocar aquesta partida, algun sistema de copagament, per oferir uns serveis que no són aquests serveis bàsics, cap problema. El que nosaltres considerem és que els serveis bàsics han d'estar garantits sense copagament.
i que el copagament, en tot cas, és potestat de cada comunitat autònoma amb la seva responsabilitat que té, amb les seves competències per introduir o no introduir aquest sistema de copagament. Ja per aquí va el senyor Pericay, no puc deixar de demanar-li, lògicament, la seva opinió sobre la situació política general d'Espanya i les Illes Balears. Hi haurà, i vostè com a membre important de la Comissió Nacional de Ciutadans, hi haurà aviat un govern presidit pel Partit Popular i per Mariano Rajoy, i si és així, quin serà el paper que jugarà Ciutadans? Vull dir, serà un paper des de dins o des de fora? Jo crec que sí. Primera pregunta, crec que hi haurà un govern. Com a mínim això és el que se desprèn de les darreres notícies que tenim del Partit Socialista, que és qui té la decisió en aquest moment, i hem de creure que d'una manera o altra, és a dir, amb abstenció general, amb abstenció tècnica, tindrem aquest govern. A partir d'aquí, aquest govern serà un govern del Partit Popular, un govern que haurà de complir, perquè si no el nostre vot, evidentment, deixarà d'existir, els acords de legislatura que vàrem tenir amb el Partit Popular, que vull recordar que no només són aquestes 100 mesures, sinó també unes 6 condicions anteriors que tenen a veure amb la corrupció, que per a nosaltres és fonamental. Quan ara la senyora Armengol me retreu la falta de coherència perquè diu que nosaltres havíem, efectivament, dit primer que no donaríem mai el vot a un suport a un govern de Mariano Rajoy, no del Partit Popular, un govern de Mariano Rajoy, i ara el donam, és cert que hem canviat d'opinió, i hem canviat d'opinió per sentit de responsabilitat, però, a canvi, el que nosaltres tenim molt clar és que aquest govern ha de complir una sèrie de normes que tenen a veure amb la corrupció, amb la regeneració democràtica, i després ha de complir aquestes 150 mesures, dintre les quals n'hi ha 100, vull recordar que el Partit Socialista comparteix, de governabilitat. Per tant, què farem nosaltres? Nosaltres no estem dins el govern, estem, per dir-ho així, amb l'oposició. Formarem part de l'oposició en tot allò que no comprometi, evidentment, aquests acords a què hem arribat. Però el que vull dir, amb aquests acords, com és natural, si s'acompleixen, estarem amb el govern. Senyor Pericay, i si això a Madrid succeeix, el govern d'en Francesc Armengol pot perdre el suport del seu soci Podem, com està passant, de fet, a altres comunitats autònomes? Bé, això depèn molt de Podem, de l'estratègia que tingui, crec, que Podem a Madrid i de l'estratègia que tingui aquí. El senyor Armengol fa tot el possible per no perdre'l, això està claríssim. Fins i tot està disposat a perdre el suport del seu propi partit per no perdre el suport de Podemos. És una cosa insòlita, jo crec, en un partit polític. Però va seu, és a dir, això ja jo no hi entraré. Ara, pot passar? Clar que pot passar, és a dir, estarem en una situació de permanent inestabilitat. A més, per una altra raó, perquè si un partit és inestable en els seus plantejaments i canvia de rumb, i un dia diu una cosa i un dia en diu una altra, un dia demana un ministeri i l'endemà diu que no formarà part del govern, aquest partit és Podemos. Ho és a Madrid i aquí, per descomptat, és el mateix. No? Per tant, jo crec que ens esperen uns anys. A Madrid també ens esperen uns anys d'una certa inestabilitat, perquè no és bo de fer governar amb 137 diputats, havent d'arribar a acords, però bueno, són polítiques de pactes, el Partit Popular s'hi haurà de basar, i ens esperen anys aquí també inestables, n'estic completament segur. Per desgràcia, a més, tant en un cas com en l'altre. Javier Pericay, impulsor i fundador de Ciutadans a nivell de Catalunya i nacional, diputat en el Parlament de les Illes Balears, responsable aquí de Ciutadans també d'aquesta comunitat. Ha estat un plaer tenir-lo avui de matí aquí amb nosaltres i, la veritat, moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat i per aquesta conversa que ha estat tan agradable. Moltes gràcies, senyor.